El coronavirus és un virus que es desprèn amb les gotetes respiratòries. Això vol dir que quan cantem, quan xerrem, quan cridem, desprenem unes gotetes que contenen el virus que poden anar com a màxim a fins a un metre i mig dos metres. Llavors aquestes, aquestes gotetes poden caure i contaminar superfícies. Per tant, les mesures de prevenció que hem de prendre són, per una banda, si nosaltres tenim símptomes respiratoris, com per exemple tos, moc, mucositat, doncs ens posarem una mascareta quirúrgica i així evitem que aquestes gotetes vagin a l'ambient. Per altra banda, com que el virus contamina les superfícies i nosaltres podem tocar les superfícies i després de tocar les superfícies ens podem tocar mucoses i contaminar nos amb el virus i, per tant, Podem, tenim risc de malaltir, la, les mesures de prevenció que hem de fer en aquestes circumstàncies doncs és fer higiene de mans en solucions alcohòliques i desinfectar les superfícies.